Bona nit, gent del passatge Pellicer. Moltíssimes gràcies per aquest sopar groc. Un altre sopar groc a Catalunya, una altra mostra de dues coses excepcionals que ens passen. Una dolenta, i és que això assenyala una greu anormalitat democràtica. Tenim presos polítics, tenim gent a l'exili, tenim perseguits per les seves idees, per les seves opinions, per les seves decisions polítiques democràtiques, però per altra banda assenyala també una cosa meravellosa, que és aquesta fabulosa cadena de complicitats, de solidaritat, de bona gent com vosaltres, que sap que hi ha de ser, que ens ha de fer costat. I ha de ser-hi participant en sopars o en qualsevol altre tipus de campanya que s'ha posat en marxa per expressar davant del món, perquè el món ho està mirant, com és aquest país, com volem fer les coses. I quan les coses necessiten que tots plegats tornem a alçar-nos i tornem a ajudar-nos uns als altres, ho fem. Gràcies pel vostre suport, ho necessitem molt. Espero, tanmateix, que ben aviat, en persona i en llibertat tots nosaltres, us ho puguem agrair. Bona nit.